Bàsicament, l'angina de pit o l'infart de miocardi són part de la mateixa malaltia, el que anomenem els metges cardiopatia isquèmica. Aquesta paraula, que sembla una mica estranya, bàsicament el que indica és que s'obstrueix les tuberies, les artèries, aquestes tuberies que porten la sang i l'oxigen al múscul cardíac. Aquí veiem amb aquesta maqueta aquestes tuberies que es van distribuint per totes les parts del cor. I veiem aquí com es pot obstruir. Si això passa, aquesta zona del cor li deixa d'arribar sang. Llavors es produeix els símptomes de dolor que nota el malalt. Si aquesta obstrucció és ràpida, és un infart de miocardi. Es forma un coàgul que tapona això de manera ràpida i deixa passar sang. Si miréssim per dintre què li passa amb aquestes artèries, veuríem que s'acumula a poc amb els anys colesterol. I això va taponant les tuberies aquestes. Veiem aquí, per exemple, que aquí ja gairebé està tot completament tapada. Si se tapa de cop, es produeix l'infart. Deixa de passar sang i la zona de cor que no rep la sang es queixa i els símptomes que nota el malalt són els de dolor, el pit intens, amb símptomes realment d'infart. Això és la diferència entre una i l'altra malaltia. Els símptomes típics de l'infart és un dolor al pit, que la majoria de pacients expliquen com una opressió, que de vegades, a més, també se'n va cap a l'esquena, cap a la mandíbula o fins i tot una mica cap a l'estómac. En el cas de l'infart, aquest dolor normalment comença de forma sobtada, però en els casos d'angina de pit, aquest dolor se sol relacionar amb esforços. Quan la gent camina, apareix, o camina o puja escales o fa qualsevol esforç, apareix, i en canvi, quan paren l'activitat, aquest dolor cedeix. Hi ha algunes poblacions, com les dones, els diabètics o la gent més gran, en les quals aquest dolor pot ser una mica diferent i més aviat noten sensació de malestar o d'ofec. A més, en algunes ocasions també hi ha pèrdues de coneixement relacionades amb l'aparició d'un infart. De cara al diagnòstic, el més important és fer un electro de seguida que algú tingui aquests símptomes. Per tant, si presenten símptomes semblants a aquests que hem descrit, cal anar a urgències més o menys de pressa. A partir d'aquí, nosaltres ja anirem fent altres exploracions, com analítiques, ecografies o fins i tot un cateterisme en els casos que sigui necessari.